necessitat que el festival d'alguna forma creixera al mateix temps que estava creixent el barri també i s'ajustara un poquet a la situació que estava vivint el barri. I aquest és l'objectiu del nostre festival i per això vam pensar, vaig tindre l'impuls de que enguany havien de fer alguna cosa especial, que seria donar-li veu als veïns i d'alguna forma que poguérem fer una mena d'homenatge a tot aquest recorregut, aquesta lluita, aquesta resistència, tot el que ha patit el barri durant tots aquests anys. I ell ens va contar que estaven preparant un projecte molt paregut des de les Naves en Begoña Tena, que era una de les persones en les que nosaltres també volíem treballar, i vam pensar, bé, fer un projecte tan paregut en barris colindants té tot el sentit de sumar les forces i treballar junts. I en aquella reunió vam decidir que ho faríem d'aquesta forma. Després se va sumar Culturarts, quan vinguérem ací a demanar un poquet d'informació i de consells per a com hauríem de portar este projecte, que és molt gran, com ja veu, sobretot per a nosaltres. I vam veure també l'oportunitat de sumar-se. El que està passant al Cabanyal ha passat en moltes altres ciutats, en molts altres barris, i volem fer aquest homenatge. Per a nosaltres és important perquè tenim l'oportunitat de per primera vegada, abans portaven el teatre dins de les cases i ara serà el teatre, les cases, els veïns, els que vinguen al teatre. Per a mi, certament, avui és un dia de satisfacció. En primer lloc perquè des que accedírem a la direcció de l'apartat de cultura de la Generalitat teníem molt clar que tindríem en un moment determinat que començar a establir vincles amb el teatre emergent, sobretot en aquesta ciutat, que afortunadament és una ciutat molt viva, molt creativa i que tenen persones amb moltíssima espenta. Per tant, que en aquest cas no sols Culturarts, l'Institut Valencià de Cultura, a través de l'Institut d'Arts Escèniques que dirigeix Roberto, com també amb la participació de l'Ajuntament de València a través de les Naves, el Teatre Musical i, evidentment, Cabanyal Íntim, el Francatxela Teatre, que ens hem posat d'acord enguany i espero que els pròxims anys també en una producció que té molt bona pinta, lògicament, i que estic segur que va marcar una fita important en aquesta col·laboració en els sectors emergents per part de la Conselleria. I tornarem a sopar al carrer. Estem tornant a esmorzar en el carrer, que és una cosa també molt valenciana i que ve molt al cas. Jo voldria fer una reflexió molt genèrica, però que crec que ve al cas. Els gestors culturals no som, d'alguna manera, una espècie d'eunucs morals, no? Tenim els nostres valors que es poden compartir, tenim les nostres idees, evidentment, i treballem per aquests valors i aquestes idees. En molts casos, quan estàs plantejant la teva programació i les col·laboracions que hi ha que cosir amb la societat civil i amb els grups independents, etc., hi ha ocasions que sintonitzes més que en altres. En aquest cas, és lògic que sintonitzem amb el teatre que treballa en els barris, el teatre que naix des de baix, el teatre de xicot i format, el teatre que d'alguna manera treballa també en valors que podem compartir. Per tant, per a mi és un plaer aquesta concreció d'una col·laboració que, torno a repetir, espero que siga fructífera perquè ens farà falta a vosaltres per lo que feu i també a nosaltres per lo que fem i lo que hauríem fer. És un teatre que neix de la resistència, de la lluita de la resistència d'un barri, de la reivindicació de la importància d'un barri i que, per tant, això sintonitza amb tot el moviment de resistència del Cabanyal al llarg de tots aquests anys i que ara, com el mateix Cabanyal, entra en un moment de canvi, fruit dels canvis que s'han produït a la ciutat. És un moment de replantejament, de repensar,
de reflexionar conjuntament sobre quina és la realitat, el futur, els reptes, els sentiments, les pors, les ansietats que tenim en aquest moment al barri del Cabanyal i donar-li sortida a través d'aquest projecte, el qual des de les Naves hem tingut l'honor i l'oportunitat de coproduir, que com bé has contat ix d'una trobada d'interessos per part de Cabanyal Íntim i per part del que volíem impulsar des de les Naves, i al final ix aquesta proposta cultural que replega tots aquests elements que són indispensables i que pense que són d'una importància extraordinària en el moment actual en què es trobem a la ciutat i al barri en concret, perquè entenc que tot aquest procés de creació cultural en el marc de lo que és una investigació de la realitat d'un barri amb la gent del barri, reflexionant sobre tots aquests elements que comentàvem abans i després traduir-los en una narració escènica, que és la que estrenareu aquest dissabte, pense que al si del propi barri i com a proposta per al conjunt de la ciutat és un element molt, molt important i molt oportú, precisament en aquest moment en el que tots estem resituant i repensant el Cabanyal en un sentit molt diferent a com es pensava fa molts pocs anys, ¿no? Nosotras también estamos muy orgullosas y estamos muy satisfechas por tener el estreno de la primera producción del Cabanyal Íntim. Desde un principio apostamos y realmente con una confianza absoluta y ciega, porque cuando me senté con Isabel, nos sentamos con Jacobo y con todo el equipo del Festival Cabanyal Íntim, porque hay un gran equipo humano detrás de lo que normalmente estamos acostumbrados a ver a los codirectores, al sentarnos simplemente estuvimos hablando de qué era lo que a ellos les interesaba y cuál era la temática que querían llevar a escena. Nosotros desde la Regidoría de Acción Cultural, a través del proyecto del TEM, venimos desarrollando unas políticas culturales desde el principio que van más allá de lo que es el acceso y la creación de público, es decir, establecer unas relaciones colaborativas y trabajar por la cultura comunitaria. Así hemos ido generando una serie de redes y de colaboraciones con otros espacios, con otras compañías, con otros festivales a lo largo de este año y medio que llevamos de vida desde que se inició el TEM como un proyecto público. Ese proceso creativo en el que se trabaja con vecinos, con vecinas, con asociaciones, con colectivos que al fin y al cabo dan su voz, y gracias a los directores y los dramaturgos de esta pieza pues se lleva a escena. Y a nosotros lo que nos interesa también es que tal y como llevamos muchos proyectos del TEM a la calle y con los vecinos del barrio, es empoderar a esa ciudadanía, porque de esa manera es como hacemos barrio y por tanto también hacemos ciudad. El procés ha sigut meravellós. Jo esperava totes les setmanes anar a parlar amb els veïns. N'hi ha hagut entrevistes que simplement posar-les directament en l'escenari ja podrien funcionar perfectament, d'emocionants que eren i del contingut que tenien, no? Hem tractat de fer un treball de síntesi, hem tractat de mostrar molts punts de vista actuals de tot el veïnat. Falten alguns punts de vista, evidentment, no he pogut fer tots a la vegada, era complicat, però n'hi ha un moment que per a mi va ser molt especial, és quan vam llegir l'obra amb els veïns, no? Vam provar el que havíem fet, el que havíem escrit durant 4 mesos o no sé quants temps, vam estar molt de temps escrivint, la reacció que van tindre quan vam llegir aquesta obra, no? La reacció insistir, estic utilitzant molt la paraula emoció perquè realment és la sensació principal, com reien, com ploraven, com s'indignaven en algun moment també. Aquesta lectura va ser per a mi com la prova de que havíem tocat com una fibra que podia arribar també a la resta d'espectadors, no només al barri. I este any, quan Begoña em va cridar i em va dir «Tio, tinc una cosa que estic fent en Isabel, en Xavi, en el Cabanyal Íntim i tal», vaig dir que sí, sense llegir el text, i quan el vaig llegir vaig sentir-me més feliç perquè de veritat que crec que és un treball molt xulo per lo que estem parlant, que per a mi el teatre al final és transformació, les coses que transformen, és compartir, és fer companyia amb el barri, amb la gent, i bueno, crec que hem aconseguit això, no? I per a mi això és el més important, vull dir, veure les cares d'ells. Jo tinc un moment, ja ho veureu en l'estrena, tinc un moment que faig de hipster
i que arriba... Que l'encanta. No faig coses, diu, spoiler, no faig spoiler. En un moment és uno de fora que no és del barri i arriba al barri, no? I aleshores es troba en un veí del Cabanyal que té un monòleg amb mi, que si vegeu com em mira, com s'emociona, com parla, això és impossible que un actor ho pugui fer, és impossible. Jo m'he de concentrar molt per estar en el personatge i no treure d'esta cosa perquè m'emociona de veritat, no? I així en tots els companys, no? I sé que l'estem dient molt, però que és de veritat, és que esta cosa ha estat molt present i jo crec que és lo xulo del projecte, no? Para hacer una festa en el carrer.